D, de Dinamarca. Com? Però ara estem a la de setembre, no? És avui i demà a la de setembre, no? Sí. Per això. Vale, però vull dir, però què vols dir? Què és el que no m'han acceptat? Bueno, però és igual, però refereixo, no m'han acceptat a fora de termini que era el de juny, però no el de setembre. Com? Però si és avui que s'ha de fer la preinscripció de setembre. És avui i demà? Què és el que no he fet? Si ho tinc tot fet? Què és el que no he fet? Si és el que he fet, si és que això he ficat les dates acadèmiques i tot l'altre, l'únic que em falta és que em validin això, què tinc de fer? Com que no la tinc feta? Què em falta? No entenc res. Sí, sí. Però a mi no m'ha arribat això. A mi això de que no se m'ha acceptat no m'ha arribat a mi. No és que ho estic mirant i no ho tinc enlloc, no ho veig enlloc que no se m'hagi acceptat. No entenc res, de veritat. Sí, ha estat... Ah, vale. Sí, ara ho veig. Vale. I llavors ara què tinc de fer? Representar. Vale, vale, vale. O sigui que ho puc fer entre avui i demà i llavors em diran alguna cosa... Quan? O sigui que fins al 26 no sabré res. Vale, d'acord. Perfecte. Vale, merci. Gràcies. Adéu, adéu, adéu. Merci.
Dios mío, qué líos. No sé si s'havia fijado que el chico m'ha resolt el tema, m'ha resolt el tema i ara mateix acabo de fer la inscripció. Desitgeu-me sort perquè fins al dimarts que ve no sabré si he entrat o no he entrat a Història de l'Art a la Universitat de Barcelona, que el símbolo un poco esto, un sol, la cuatro barres y a ver si me... yo creo los dits, creo, pero yo no, yo confío porque el Ramón sacó un 6,43, que es la nota que me conta de mí mismas, y espero que me salga todo bien. Muchos besos a todos i avui veurem el cos més bonic que heu vist mai en aquest lloc. Ciao, Belis, ja vos hem, ciao, Belis, amati, ciao.